estàvem fent una mica de temps perquè això és ràpid, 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 canvi, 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 però vinga, ja estem. Més propostes per a la Setmana Santa, perquè a la Setmana Santa tenim temps i a vegades no sabem què fer. Podem anar a les processons, podem vindre a Tortosa, podem anar a la Passió de Vilalba, podem anar a la Passió de la Cava del Tebre, podem fer moltes coses, però a vegades busquem alguna cosa diferent. Doncs la següent proposta és per anar a això, però quan volem fer alguna cosa diferent, en aquest cas us parlarem de Binomi Rural Experience. Lo sona així d'allò, de seguida ho descobrim, perquè tenim amb nosaltres a una de les seues creadores, la Pili Ferrando. Pili, benvinguda a l'Estret de Magallanes. Moltes gràcies, gràcies per convidar-me. Home, a veure, volem descobrir una mica aquestes experiències autèntiques en la idea. Binomi Rural Experience. Explica'm-nos una mica com neix i què és Binomi. Mira, Binomi naix perquè jo durant 8 anys vaig ser la guia del celler cooperatiu de Gandesa i, bueno, i va arribar un moment que pues, era el moment de fer el canvi i en plena pandèmia vaig decidir muntar la meva empresa de turisme. Que valenta, que valenta. Sí, en aquell moment valenta o boja, no ho sé. Bueno. Però el cas és que vaig pensar, bueno, ara, o ho faig ara o no ho faré mai, no? I vaig tirar endavant un model d'empresa on el que jo busco és que la gent se senta a casa. I on jo porto el meu client, allà on jo anirien els meus amics. Molt. I jo he triat molt bé quin celler treballo, perquè jo em vull sentir a casa i vull que la gent que està amb mi se senta a casa en aquell celler. Sempre són experiències en grups petits, intentem que siguin grups petits. També fem coses de gran format. Quan hi ha un encàrrec, si convé, se fa. Sí, exacte. Però en principi us agrada treballar... En grup petit, sí. M'agrada molt treballar en grup petit perquè és més proper, perquè el que a mi m'agrada és estar pendent de la persona i veure com reacciona, que li agrada, que no li agrada, que el motive i que se sento això a casa. No? I per a mi la base és estar. Que el meu client se sento en mi com si estigués en un amic. Clar, no? Clar. Que no senta que té una guia més i ja està. Diu, no és algú que ha vingut a passar el rato. Exacte. I que mos parla de vi o de maridatge, perquè, claro, és el maridatge de vi, paisatge i cultura. Sí, tenim activitats de molts tipus, però sempre intentem maridar vi, paisatge, cultura. De fet, quan vam néixer, era una mica per donar un cop de mà també a tots aquells... Jo tinc un home que és trompetista, la meva parella és trompetista de jazz, llavors estaven penjats, no podien treballar enlloc, però sí que podien muntar activitats a l'exterior... En petit format. En petit format, on sí que podíem posar música. Llavors, la primera activitat que vam fer al celler Bernabí de Vilalba dels Arcs va ser un concert de jazz al mig de la vinya. Imagina't. Llavors, aquell dia érem 60 persones, no podíem ser més, en cadiretes a metro i mig i en una mascareta posada. Bueno, tota la vinya, no? Devia estar, devia estar tots repartits. Era un espectacle. I llavors també vam fer un tast a trinxeres, clar, volíem fer una esmorzar de clotxa, cada una havia de manipular la seva clotxeta en racions individuals. Bueno, va ser molt difícil, va ser molt divertit. T'he de dir que els inicis van ser molt divertits, però molt complicats. I aquella primera Setmana Santa van passar per les meves mans 300 persones gairebé i vaig pensar, uala, saps? Què han fet? Llavors van avançant i quan feia poc més d'un any que tenia l'empresa em van donar un premi. Van donar el premi Maria Rosa Garriga a la millor iniciativa emprenedora femenina a Catalunya d'arrelament a un territori. I la veritat que em va fer una il·lusió tremenda que em donessin aquest premi pel que significava, no? Clar. Perquè al final... Bueno, és un agraïment de dir, ho has encertat, Pili, estàs fent la feina ben feta, no? Suposo que és això, al final un premi és això de dir, continua així, que... Sí, la veritat que sí, que em va fer moltíssima il·lusió. Llavors, pues, clar, sempre intentem això, treballar, posar molt en èmfasi la cultura, perquè per a mi el vi és cultura, i és la cultura de la gent de la Terra Alta, per tant, el vi és cultura, i sempre posar en relleu el vi, a la persona que el vinifica, al celler, no? al pagès, i en aquests actius que tenim a la comarca, doncs com poden ser Batalla de l'Ebre, com poden ser tot aquest munt de músics que tenim, com poden ser activitats teatrals de petit format, també. Doncs tot allò que sigui cultura relacionada amb el món del vi. Bueno, també fem sex and wine, que són tàpers secs en vins, bueno, a veure. Que també és cultura, és un altre tipus de cultura. Sí, tant que sí, molt i bé. Que la veritat és que estan funcionant molt i són molt divertits, no? Perquè al final estàs fusionant... Tres coses, jo crec que bàsiques a l'ésser humà. I tant, i tant. Que són menjar, beure... Sí, sí, vull dir, no cal dir res més, però és així, vull dir que per això mos hem de reproduir, no? I sense reproduir-mos la raça humana acaba. Però bueno, és xalado. I tant. I llavors com ho feu, Pili, de dir, jo vull una experiència, te truco tu me proposes lo que...
a través de la web miro quin tipus feu. Sí, i... nosaltres tenim la pàgina web i tenim l'Instagram. El que més funciona a dia d'avui és l'Instagram i les trucades directes a la Pilar. Clar. És com, mira, som un grup de 15, què tens este cap de setmana? Si jo tinc una activitat en concret aquell cap de setmana, els diré, pues mira, este cap de setmana tinc aquesta activitat. I si no, els dic, pues jo tinc aquesta sèrie de cellers i us puc organitzar això, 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 això i això. Què voleu? Llavors, ens adaptem molt a lo que ens demanen, no? Al que ens demana el client. Perquè en aquest cas han de ser tots adults o hi ha una part de dir poden vindre famílies mentre els grans fan un tas, l'altre, tinc, no sé, no, sí, una mica el públic. Pot vindre famílies. Habitualment el que ens venen són parelles i wine lovers, però sí que han muntat activitats en infants i llavors el que fem és tenir monitors. Tenim un monitor que mentrestant estem fent l'activitat està per a la canalla perquè s'ho passen bé, no s'avorreixo, no. Que fem la... Fem dinars de clotxa, doncs aquí pot vindre un xiquet, no, cap problema. Sempre són benvinguts, de fet, sempre intentem que si venen se senten còmodes i puguem fer l'activitat igual que els grans, però a la seva mida, clar. Clar, no, sempre adaptant-ho i pensant-ho. Llavors, sempre, entre cometes, tu tens tots els caps de setmana alguna cosa pensada, sí, però que es pot canviar, que es pot fer una proposta diferent... Sí, bueno, de fet, este cap de setmana ha sigut molt boig. He passat primer Cellers Terroner en una quinta que feien... Bueno, la quinta dels 40... Quants ne feien? 46? Ai, són poquets, això. Sí, són joves, són jovenets. Pues bueno, en la quinta del 76, me'n recordo, ai, del 78, perdó, me'n recordo perquè jo soc de la quinta del 77, i bueno, demà és el meu cumple. Ah, mira que bé, doncs d'avui a molts anys, sí. Has vist? Demà que entra la primavera, això sí, és molt bonic, sí. Eh? Mons pares se van emocionant les abelles, me penso que aquí estic jo. Llavors, pues bueno, això, que vam muntar-los pues, una mena de festa per a ells, al celler. Llavors, per la nit vam tindre un sex and wine al Meleta de Romer, en vins de diferents cellers de Terra Alta. Jo vaig proposar els vins i el maridatge que oferia. O sigui, ells me van dir, tenim este menjar, en quins vins trobes tu que el maridaries per al tàper sex també? Jo els vaig donar una sèrie de vins i vam fer el maridatge. I ahir diumenge vaig tindre un grup de tour operadors. Que també volen conèixer, no? Sí, claro, volen... Van vindre del patronat de turisme, no? De la Diputació de Tarragona. I els vam muntar una experiència a mida per a ells i el que vam fer va ser fer-los un concert de rock al celler Bernabé a Vilalba, un concert de rock and roll, un joc on els servíem els vins i ells ens havien de dir en quin dels dos temes que havia tocat el grup en aquell vi els havia agradat més. Okay. No? I llavors els vam fer un dinar típic de clotxa, els vam ensenyar com se feia una clotxa, com l'havien de preparar, com havien de netejar les sardines, tot. I després ens vam endur fer una passejada pels cireres florits. Al costat tenim una finca en cireres florits, passejar pels cireres florits i després cap a casa. O sigui que ens adaptem. Ens adapteu a tot. I suposo que el que volem nosaltres aquí des d'aquí és fer una mica de territori, perquè que vingui gent de fora ho tenim claríssim, però una mica més de vinga, va, la gent de les Terres de l'Ebre, que puja, que s'arrambe, que busca la pàgina web, que visca una experiència. Sí, jo crec que és molt important conèixer el que tenim naltres, no? Ah. Jo, per exemple, als meus moments, als meus pics d'estrès, el que més me relaxa del món, i sembla una tonteria, és anar-me'n a la punta del Trabucador a veure els flamencs. Diguem de saber que tenim al nostre voltant i apreciar-ho, perquè tenim una terra, tenim la gran sort de que en 50 quilòmetres tenim muntanya, tenim platja, tenim riu. Tenim cultura, tenim mar, tenim de tot. Rics en gastronomia, en vi, en oli. Exacte. Tenim un tresor i nosaltres hem de ser els primers ambaixadors del territori, per tant, ho hem de conèixer. La base és que nosaltres ens ho hem de creure. Clar. I quan tu t'ho creus, després li pots dir als altres també que s'ho creguen i s'ho acabaran creent. Clar, perquè suposo que quan tu tenies de dir que jo era guia en un celler i de cop i volta vaig a muntar el meu, potser, no sé, la família, per exemple, no? Els pares de dir, però què fas, Pili, que tu tens una feina i de cop i volta aquí... No, m'he de dir què passarà. Ma mare no em va dir res, però el meu home em va dir, vols dir? I li vaig dir, sí, vull dir. I em va dir, doncs vinga, avant. Si tu ho veus, avant. I sí, avant va anar. I a més... Com que era un projecte que ja l'havíem gestat anys atràs, jo havia fet un curs de venda i promoció de producte turístic local i havia fet les pràctiques a l'oficina de turisme d'Horta de Sant Joan. I ja en aquell curs havíem fet com una mena de treball i allí havíem creat una empresa superfictícia, fictícia i que feia volar molts coloms, perquè la nostra idea era fer volar globus aerostàtics per la Terra Alta que no en poden volar. Vull dir, era una cosa com... Bueno. No, però allí ja hi havia l'embrió del que jo volia fer. O sigui, allí me'n vaig adonar del que jo en realitat volia fer. Clar.
I llavors, doncs, quan, crec que quan vaig estar preparada va arribar el moment. I bé, no? Perquè si, bé. Si la pandèmia ja va funcionar, sí. Mos has d'explicar el cap de setmana. Suposo que pots oferir durant tota la setmana, però sí. Se concentra més el cap de setmana? Sí, bueno, hi ha setmanes que a lo millor tenim bueno. Tas dijous, divendres, dissabte, diumenge i dilluns, o sigui que sí. Perquè després també una mica el que fem des de Binomi és recolzar el celler petit, en estos cellers en els que col·laborem, pues si tenen fires, i ells a lo millor no poden estar tot arreu, pues si tenen fires, els acompanyem a les fires. I necessiten organitzar un event per als seus distribuïdors, pues els ajudem en l'event als seus distribuïdors. O sigui, al final és com que recolzem una miqueta el celler petit i som aquell PO que necessiten quan lo necessiten. Bueno, esteu creant xarxa. Exacte. No? Esteu creant xarxa i... Home, l'important és això també. Som 12 pobles, una comarca de 12 pobles, 11.500 habitants, i si no anem tots una mica a una, ho portem malament, eh? O sigui que s'ha de fer que ningú és competència de ningú, que s'ha de crear xarxa. Exacte. I que al final, pues, per a gustos los colors, no? En aquest cas, ja a tothom li agrada un vi o li pot agradar un altre, o deixar-nos això portar per en aquest cas, pels experts, per a descobrir pues, estos nous sabors, estos sabors que a vegades, no? De dies que a mi... No siguéssim tan tradicionals, anem a descobrir-ho i més suposo que veure vi en uns paisatges d'estos o sonant una melodia, que és el que realment després... Són les sensacions aquestes, no? El que busquem, perquè al final tothom veu vi o tothom menja, però clar, volem viure una experiència, que és el títol, i en aquest cas rural. Rural, sí. Perquè bueno, jo sóc una dona... Ara ja puc dir quasi que terraltina, tot i que vaig nascir al Baix Ebre, però fa 30 anys que estic a la Terra Alta, rural... I estic orgullosa de ser-ho. I tant. I vols continuar. I això és el que vull transmetre. I tant. Doncs vinga, Binomi Rural Experience, podem buscar, tenen una pàgina web molt xula, perquè aquests dies preparant-me l'entrevista estava mirant, i a partir d'aquí viure una d'aquestes experiències. Jo vindré, Pili. Ja mos parlarem, però sí, m'agrada que la proposta i l'aprofitarem. I si vostè està Setmana Santa, tinc algun dia lliure, suposo que Pili ja comença a tindre grups, però bueno, sempre se ho poden plantejar. Pili, felicitats per la iniciativa. Moltes gràcies. Que passen bon coses d'estes i aquestes són les que ens fan créixer i res, a continuar treballant. Pues sí, a pica pedra. A pica pedra. Molta. A pica pedra. Vinga, que vegi molt bé de melodia del cumpleanys. Moltíssimes gràcies. I així d'aquesta manera nosaltres ja hem de posar punt i final. Ja em diuen que no tenim temps per a res més. Dijous, com sempre, tornarem encara amb més temes, presentant-nos més temes d'aquesta Setmana Santa, tots això sí, de quilòmetre zero. Que vegi molt bé. Adéu-siau.